Amics i amigues, juganers i juganeres, soc en Víctor Arenas, editor i educador d'en Peu de Joc, i avui us vinc a presentar Jurassic Zoom. Jurassic Zoom és el nostre joc més infantil. És un joc que està pensat de 2 a 5 jugadors, ha estat editat per en Peu de Joc Edicions amb la col·laboració de la Generalitat de Catalunya i és de l'autor Guillem Coll, il·lustrat magistralment per la Sílvia Badiella. Us imagineu fer un safari fotogràfic per una illa plena de dinosaures? Doncs això és el que proposem a Jurassic Zoom, perquè viatjarem amb una avioneta i anirem descobrint quins són els animals prehistòrics que estan a la illa. I ho farem amb els més petits de la casa, lògicament, i amb una mecànica de descoberta, traient fulles i traient també núvols i anirem descobrint els dinosaures. Però ara ho veurem més clarament. I abans d'explicar-vos com s'hi juga, us ensenyarem els components d'aquest joc, de Jurassic Zoom. Farem un petit unboxing perquè ho veieu i us explicaré component a component què és el que trobem. Tenim la caixa amb l'explicació. Sempre hem de mirar les explicacions, especialment l'edat amb la que està pensat el joc, i l'obrirem i veurem quins components ens trobem a dins. El primer que sorprèn és veure que el seu embalatge molt detallista, molt ben embalat per que us arribi de la millor manera, i us vindran les cartes amb aquest petit estoig. I veieu que aquestes cartes són els protagonistes del nostre joc, perquè contenen dinosaures. Després us explicaré quins són aquests dinosaures i per a què serveixen. Però trobem 18 cartes de dinosaure. També trobem un manual de joc, completament en català, joc en català. També trobem, lògicament, els seus taulers de joc. Podem fer fins a 4 aventures a la illa de Zoom, veieu? Trobem els seus taulers, trobem un tauler principal de la portada, un tauler on els dinos ja s'estan preparant per anar a dormir, i també trobem un altre tauler, doble cara, on els dinosaures ja és fosca nit i també quan està sortint el dia. Els deixarem aquí perquè els podeu veure bé. Aquests taulers són de plàstic, de seguida que els posem i anem jugant s'aniran estabilitzant a la taula, es podeu doblegar sense problema, és un material bastant mal·leable. I trobem les fulles, trobem aquestes capes, aquestes fulletes, que serviran per anar tapant aquests taulers de dinosaures. A més, aquestes fulles tenen una particularitat, i és que quan ho trobem haurem de treure-li una petita capa plàstica amb la que van cobertes. Veureu que després, quan juguem, és molt important que aquestes capes, aquests plàstics, estiguin trets perquè siguin més transparent i puguem veure millor els dinosaures que ens anirem trobant, que ara us explicarem. Molt important que anem traient una per una totes les capes de fulles. I ara sí, un cop entre tots els plàstics transparents de cadascuna de les capes de fulles i de núvols, ara ja sí podrem començar a fer el setup del joc. Doncs, com veieu, aquests són els components que trobem a Jurassic Zoom. Trobem les cartes de dinosaure. Aquestes cartes estan classificades per 3 tipus de dinosaure. Els dinosaures carnívors, que trobarem 6 dinosaures carnívors, els dinosaures herbívors, ens falta un carnívor que el posarem per aquí, i els dinosaures voladors. Aquesta disposició és la que hem posat nosaltres predeterminada, però podeu posar els dinosaures com vosaltres creieu millor, repartits per la taula. En què consisteix el joc? Quin és l'objectiu del joc i com s'hi juga? L'objectiu del joc, depenent del número de jugadors, serà aconseguir el major nombre de dinosaures de la mateixa família.
Per exemple, si juguem a 3 jugadors, haurem d'aconseguir 4 dinosaures de la mateixa família. Si juguem a 2 jugadors, haurem d'aconseguir 5 dinosaures de la mateixa família. D'aquesta manera tindrem els dinosaures exposats al tauler de joc, però aquests dinosaures, com us he dit, anem volant amb una avioneta molt alts i els hem d'intentar fer fotografies per a aquest safari fotogràfic. Com ho farem? Doncs ho farem tirant fotografies i traient capes de fulles. Com podeu veure, el tauler està determinat per dues zones, una zona de palmeres i una zona de pedres. I amb les fulles transparents, ara el que haurem de fer serà tapar les 4 zones. Haurem de deixar tots els dinosaures el més tapats possibles. Per fer-ho, tenim unes línies de referència al tauler que podreu seguir per posar les fulles. D'acord? I les anirem posant d'una manera que la majoria de dinosaures quedin tapats. Ficarem 7 capes de fulles a cadascuna dels llocs que tenim dels dinosaures. Ficarem 7. Les podem ficar aleatòriament o les podem ficar amb una mica de seny perquè no es vegin tots. Recordo que els dinosaures només es podran fotografiar quan es vegin completament. Si no es veuen completament, el dinosaure no apuntarà com a fotografiat. Si algun dinosaure queda visible, aquest dinosaure quedarà a la reserva. Vol dir que quedarà fora del joc i no es podrà utilitzar en aquesta ronda, per dir-ho així. Recordem que si el dinosaure no es veu sencer, no compta com a vàlid. D'acord? Els alinearem bé, que es vegin les zones de palmera i les zones de pedra, i ara sí que ja, amb tota la disposició, amb tot el setup del joc, ja podrem començar a jugar. I com s'hi juga? Doncs és ben fàcil. És un joc que funciona per accions. Els infants hauran de llançar els 2 daus que tenim, que són daus d'acció. La primera acció i més bàsica, l'acció que podrem fer serà llançar els 2 daus. I aquests daus donaran uns resultats. Per exemple, aquí ens ha sortit la palmera. Ens ha sortit la zona de palmera i pedra. Aquest símbol és un comodí. Vol dir que jo podré escollir quina capa trauré i de quina zona. Per exemple, jo decidiré treure una de pedra. Així que agafaré i amb molt de compte treuré només una de les fulles, la capa primera, i mirarem si efectivament es veu algun dinosaure sencer. Mirarem, comprovarem, aquí es veu un caparró, aquí es veu mig cos, no hi ha cap dinosaure sencer, per tant, deixaré la fulla a un costat i faré la segona acció del dau, que en aquest cas és la protecció. La protecció servirà per quan més endavant tingui un dinosaure, a la meva zona de fotografiats, el podré donar la volta perquè sigui immune a efectes adversos que després us explicaré. Farem un altre llançament de daus i en aquest cas traiem, hem tret el mateix, és increïble, farem un altre llançament de daus i en aquest cas hem tret una palmera. Això vol dir que podrem treure una capa de la zona de palmeres. I mireu quina sort que he tingut, perquè aquí sí que es veu un dinosaure sencer. En aquest cas és un dinosaure herbívor, que és l'Stegosaurus. Per tant, com m'ha sortit, puc agafar l'Stegosaurus i posar-me'l a la meva zona de joc. Ja tindré un dels 4 dinosaures. Imaginem que estem jugant a 4 jugadors, seria a 3 dinosaures, doncs ja tinc un dels 3 dinosaures que necessito de la mateixa família per guanyar. I així anirem jugant, i amb més símbols, lògicament. El meteorit al cap. Quan surt el símbol del meteorit, passarem el torn al següent jugador. Si ens surten 2 símbols de meteorit, això és molt dolent, perquè el nostre dinosaure passarà a la zona de reserva, a no ser que el tinguem protegit amb la casa que heu vist abans. Els dinosaures propis els podrem protegir i podem desprotegir amb el mateix símbol els dinosaures dels rivals. Però quines més accions tenim? Doncs al dau tenim la pedra, podem treure una capa de pedra, i tenim el robar. El dau, amb aquest símbol de robar, li podré robar directament un dinosaure a un altre jugador i canviar. Podré canviar un dinosaure propi per al dinosaure d'un altre jugador. D'aquesta manera, en cada torn anirem tirant els daus i fent les accions
què podem? Recordem treure de la zona de pedres, robar un dinosaure a un altre jugador, protegir un dinosaure propi o desprotegir el dinosaure d'un altre jugador, el meteorit, un dels nostres dinosaures, passaria a la reserva si no està protegit, la palmera, que ens permet treure una capa de palmera, i així anirem jugant, anirem tirant els daus i aniran passant les rondes. Conforme passin les rondes, anirem descobrint, i conforme es vagin descobrint els dinosaures, els jugadors els fotografiaran i els aniran posant a la seva zona de joc. Rex, el següent jugador tiraria els daus, podria escollir la palmera, li ha sortit palmera i comodí, doncs mira, jo trauria d'aquí, miraria aquest ull i li falta una miqueta en les potes, no passa res perquè utilitzo a l'altre de palmera, els utilitzo els dos aquí, a veure si tinc sort, i encara li falten les potes. I així aniríem tirant. Veieu, en aquest cas ja tindríem mig tauler descobert. I d'aquesta manera els jugadors anirien tirant i anirien passant la ronda. Si teniu nanos petits i a més els agraden els dinosaures, Jurassic Zoom és el joc ideal per passar tardes i tardes llançant els daus i recopilant els nostres dinosaures, fent les millors fotografies. Com us deia, un joc original de Guillem Coll, desenvolupat per En Peu de Joc Edicions, amb el suport de la Generalitat de Catalunya. I res més a dir-vos, espero que aquest tutorial us hagi estat útil i ens veiem al següent tutorial del catàleg d'En Peu de Joc Edicions. Continuarem fent vídeos del catàleg d'En Peu de Joc Edicions 2025-2026 i segurament ja dels propers jocs de la temporada 2026-2027. Sense res més a dir-vos, simplement moltes gràcies per veure'ns i ens veiem al següent vídeo. Bye!